Vinc del diari. Bona tarda. Com deia aquell, lo prometido es deuda. No, Joaquim? Lo prometido es deuda. Per tant, l'última vegada que vam estar aquí vam parlar de França. De França, si voleu, ja en parlarem una altra vegada quan vinguin les generals i a veure si el senyor Mélenchon aconsegueix ser primer ministre, no? Ara poden riure. Però bueno, más o menos. En tot cas, preparant la conferència o la taula rodona de França, el Joaquim Luna em va explicar, cosa que era evident llegint La Vanguardia, que havia estat 40 dies a Kiev i sobretot veient això en directe la guerra d'Ucraïna. I com jo sóc una mica botiguer, doncs ja vaig fer pel preu d'un, en farem dos, no? I aquí el tenim, aquell mateix dia vam fixar aquesta data i vaig pensar que per fer un mano a mano era molt millor tenir a la meva esquerra una mano inocente que podia fer moltes coses. Minut. Vaig a presentar les dues persones que tinc a la meva dreta i a la meva esquerra. Més o menys et vaig presentar l'altra vegada, però avui li afegiré més coses. Vale? Joaquín Luna. És aquella persona que quan llegeixes la seva columna et fa patir. Dius, ai, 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 però sempre està en el filo de la navaja. Però mai cau, això s'ha de ser no un crac, no un supercrac. És una persona que ja ho vaig dir l'altra vegada també, no se n'ha perdut ni una. Sí, vaig fer la broma de que a Tiananmen el de la bossa era ell. Per això mai han trobat qui era aquell xino. No era xino, era ell que sortia de comprar i es va plantar davant del tanc aquell dient no vas a passar. Va ser un corresponsal de La Vanguardia a Hong Kong, el 1987-1993. De Hong Kong va saltar a Washington, del 93 al 96, i de Washington va passar a París, del 96 al 2000. Ha participat, no activament, però ha participat com a espectador i com a periodista doncs, a la plaça de Tahrir, a Tiananmen. Ha vist una llista de funerals importants des de l'emperador del Japó fins a Nixon, passant per altres importants. 11S, la guerra de Kuwait, la guerra d'Iraq i la primavera àrab, a Egipte, el cop d'estat, en fi, tot això en primera persona. I aquell apunt que té amagat, que amb això coincidim, que és el món de l'esport. Jocs olímpics, mundials, etc. Tot això, si us interessa, ho té escrit en un llibre que es diu Menuda tropa. Menuda tropa. Quina tropa. En fi, doncs, Joaquim Luna. A la meva esquerra, Núria Ribó. Qui no coneix a Núria Ribó? Poses la tele i veus a Núria Ribó. Poses la ràdio i escoltes a Núria Ribó. És el més proper de la Coca-Cola. És a dir, està a totes les parts, com sempre. Donde esté, sempre està Núria Ribó. En tot cas, Núria Ribó la coneixem perquè fa uns quants dies connectava des de la televisió espanyola, connectava amb ella des de Nova York i allà teníem a Núria Ribó explicant de peu amb aquells edificis immensos des de Nova York. Uns quants dies, sí. Uns quants dies, sí. Després, uns quants menys dies, després va anar a Londres i li van donar un premi per un documental, O Mía o de Nadie, premi de l'Institut de la Dona, l'Institut de la Mujer, i sobretot, jo la vaig conèixer en moltes facetes, però una d'elles és la superfan de Hillary Clinton. La superfan de Hillary Clinton. Menys portar els pompons i fer de cheerleader per a Hillary Clinton, jo crec que ho ha fet tot. Fins i tot ha escrit llibres sobre Hillary Clinton. I jo crec que coincidirem que realment l'elecció d'un home afroamericà no va ser revolucionari, perquè en el fons era un home i afroamericà. Lo revolucionari hagués estat una dona presidenta. Això sí que era revolucionari.
però no es van atrevir, perquè la majoria d'homes van votar un home. I espero, no sé si Kamala o qui sigui, la propera presidenta sigui una dona. Perquè, en fi, ja toca, com diria aquell, no? Ja toca. Per tant, ja ens diràs qui és la dona que serà presidenta dels Estats Units, Núria Ribó. Estem esperant el teu proper llibre sobre aquesta política que tindrà l'oportunitat de tenir en compte que en el 24 Biden tindrà aproximadament l'edat de Ramsès II i més o menys ja li han reservat plaça en el Museu del Cairo, Ramsès, Tutankamon, Biden, i Trump més o menys està fent mèrits perquè també l'envien allà. Per tant, no sabem qui serà candidata. Esperem que la Kamala, però tampoc és evident. En tot cas, no parlarem d'això avui, ¿vale? Un dia ja ho parlarem, això. En tot cas, jo ja he parlat molt, ja he parlat massa, i per tant ara cedeixo la paraula als dos periodistes i amics d'aquesta casa i meus. I per tant, un dia també, entre la Núria i jo, explicarem un viatge a Washington amb un personatge que després es va fer famós. Però això és un spoiler, avui no toca, com diria aquell. Endavant, Joaquín, i benvingut. Deixa'm que el presenti, la Tutankamon, perquè si Biden és Tutankamon, jo li segueixo el camí a Tutankamon, eh? No. Vull dir, no em falten tants anys pel Biden. Bueno. No em falten tants anys pel Biden. Cuida't, potser és tu que ho portes malament. Perdona. Gràcies, Gavi Colomer. Perdona. No siguis tan coqueta i et posis anys. No, quan 6 anys només separen Biden de mi, no crec que sigui ser coqueta. Gràcies, Gavi Colomer. Sí, em faré 73 d'aquí 20 dies o 15 dies. Gràcies. Me'n portes 7 només. Només? Per això som tutencamitos, tu i jo, guapo. No, sí, sigui. Gràcies i bona tarda. Gràcies, Gavi Colomer. Primer per convidar-me aquí. Gràcies a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, a la Diputació de Barcelona, per parlar d'un tema que realment jo crec que l'estem seguint tanta gent, com si fos alguna cosa nostra, al mòbil, al dia, ho portem a sobre aquesta guerra, i sobretot quan els mitjans de comunicació s'hi han abocat de la manera que s'han abocat. Aleshores, i quan tenim un company i un periodista com el Joaquim Luna, que d'aquests 83 dies de guerra que es fan avui, 83 dies que es compleixen, 40 els ha passat allà enmig. Aleshores jo crec que és prou interessant, no només les batalletes que puguin passar, que les seguim, sinó que aquesta guerra la seguim com alguna cosa tan propera que ens passa a 3 hores d'una societat i gent que són absolutament com nosaltres, per tant ens identifiquem, i que Joaquim Luna ha fet, a més de les seves cròniques diàries, ha fet un tipus de periodisme que ens acosta a aquesta societat, és a dir, el dia a dia, què passa al carrer, al supermercat, aquella perruqueria que obrien un dia, aquell futbolista que fins i tot va entrevistar, que havia jugat en 2 equips russos, aquell grup de mares, que jo recordo aquella imatge de 6 o 7 mares embarassades per subrogació i que estan pendents els pares i mares de la resta d'Europa què està passant. O sigui, una guerra que la guerra no vol dir desaparició de tot, sinó que vol dir que el dia a dia continua i ell l'ha seguit. Per tant, ens ho ha fet arribar d'una forma que encara fa que ens toqui més una guerra que no només és propera per a la distància, sinó que emocionalment és absolutament propera, perquè són gent que fan el mateix que estem fent nosaltres. El 24 de febrer, per sorpresa, perquè jo crec que molts, no només els experts, jo que no en soc gens ni mica, me'n recordo com un programa de tele, dic, faran així, però no arribaran aquí. I vaig fer aquesta senyal, em van dir, no es tirarà a l'abisme. I s'hi va tirar a l'abisme. Putin es va tirar a l'abisme aquella matinada del 24 de febrer. Va continuar uns dies fent les seves cròniques, que sabeu, és un home tot terreny, perquè ja ha explicat el que ha fet, que a més té un màster en funerals arreu del món, perquè té un màster en funerals que ha cobert des del Déu Xamping, al Hassan, al Nixon, a tothom. Aleshores, un home que ha cobert això, des de l'esport, a la política, als funerals, a la guerra, se li acut, suposo, al cap de
7 o 8 dies de la guerra, estic incòmode amb aquest aquí i demano, ei, que me'n puc anar? I diu això, i a mi me sorprèn, perquè és una cosa que vaig veure, perquè tots els que esteu enviats especials allà, que sou molts, perquè tots els mitjans, evidentment, és un tema que dona molta audiència. Audiència vol dir això. Però, dit això, quan es cobreix de la forma que es cobreix, amb gent experimentada, amb gent que en sap, amb gent que ja porten anys, com el Plàcid García Planas, que l'acaben de premiar, com el Mas de Xaxàs, que t'ha substituït, com l'actual Catalina Gómez, enviada especial, com hi ha també un diari de la guerra, que és la Llegèmnia, que no recordo el cognom, que és complicat. O sigui, el Ramon Aymerich, que fa les seves reflexions sobre el tema. O sigui, La Vanguardia li ha donat una importància perquè realment és una guerra que l'estem patint tots en primera persona, encara que no ens toqui directament. Doncs bé, jo suposo que se'n va tipar de les seves columnes, que podem riure o no, o la seva punxada, i diu, jo me'n vull anar. I suposo que, bueno, vas tardar uns dies fins que el 8 de març, Dia Internacional de les Dones. A Pechuga, Joaquín Luna, que tu ja saps. I resulta que se'n va cap allà. Se'n va cap allà, es situa a Kíev, a la capital, als voltants, i veu tota una sèrie d'històries. En relata aquesta guerra, que els altres anaven explicant, aquest avenç, aquesta guerra que els experts, els que en saben, pensava que serien arribar i moldre. No ha estat arribar i moldre. Ha estat una guerra que, sobretot, ha unit gran part d'Occident, ha unit l'inexplicable que és la Unió Europea, d'alguna manera, que fa que la gent que surt del país, que són ja milions, se'l rebi amb les mans obertes. Quan va passar fa poc a Síria, tenim els camps aquells de concentració a Grècia, que no els deixàvem entrar a la Unió Europea, i ara aquí els rebem amb les mans obertes. O sigui, es produeixen una sèrie d'elements que fan que aquesta guerra sigui diferent i sigui nostra, perquè els altres no els vam identificar com a nostres. Aleshores, ell se'n va i fa això, ens acosta a la guerra, entrant en una perruqueria, parlant amb aquestes mares que estan embarassades perquè els altres els hi han demanat, amb un futbolista ucraïnès que ha jugat amb 2 equips russos, crec recordar. O sigui, tota una sèrie d'elements que fa que ens acosti a aquesta realitat, una realitat que ens costa d'entendre a tots i que realment pensàvem, perquè com que llegim, pensem els experts que això seria ràpid, creiem que Rússia i l'exèrcit rus i Putin eren uns grans, i resulta que no, que llegeixo que no funcionen com s'esperava. Tota una sèrie d'elements que ha fet que aquesta guerra s'anés alentint i es anés convertint en una mena de crosta que estem ara als 83 dies i que realment posa la pell de gallina. Perquè dius, on ens portarà això? La guerra que es dilueix amb les portades. Jo mai he vist tantes portades. Tu que tens tanta experiència, no sé si havies estat en tantes portades de La Vanguardia, que el veies allà al davant. Però ara ja no és portada. Aquesta guerra ja no és portada. Vol dir que ens acostumem a tot, com ens hem acostumat a la pandèmia, que a més rebem una guerra ja debilitats per una pandèmia. Per tant, hi ha una sèrie d'elements que fa que dius, ens acostumarem? Jo ahir escoltava una crònica de la guerra del Iemen, que em sembla que porta 6 anys i més de 150.000 morts, que tu dius Iemen, primer, saps quin país és? Segona, saps que estàs en guerra? Ningú sabem res. I si els mitjans de comunicació no en parlen, la vida no existeix, o la mort, o la guerra, com està passant, no? I a mi em fa por que en aquests moments que ja va disminuint aquesta presència als mitjans de comunicació, ens anem oblidant. Avui llegia que a Mariupol, aquesta foneria que em deia el Rodés, el meu professor de quan estava a l'Autònoma fa quasi 40 anys, que avui li... I dius, aquest símbol de resistència, perquè a mi em semblava, dius, com és que s'estan allà empenyats amb aquesta història, no? Bueno, hi ha tantes històries que, malgrat ser properes, no arribo a entendre, que per això jo penso que molt bé el Gavi Colomer ha fet, dius, vine aquí, explica'ns,
són 40 dies de guerra, dona'ns alguns elements que segurament crearan més interrogants sobre el que sabem i el que ens heu explicat vosaltres, els que esteu sobre el terreny, puguem parlar. Per tant, Joaquim Luna, tuyo es el micro. Gràcies, Núria. Gràcies, Gavi, per la invitació. Ja fa poc, no fa massa, vaig estar aquí i veig algunes de les cares i això em recorda aquell discurs del general Patton el 1943, quan el van, diguem, rehabilitar després d'haver donat una galeta a un soldat ferit i quan li van dir, bueno, tornes a Europa i tal, va fer aquell discurs on va dir, diu que esperava que els alemanys diguessin una altra vegada el fill de puta del Patton, no? Pues una altra vegada el Luna està aquí donant la tabarra. Gràcies pel que heu dit. Jo, efectivament, ja som molts anys a l'avantguàrdia, 40, i he procurat una mica aprofitar que ha estat, és, i espero que segueixi molts anys, sent una gran empresa informativa que sempre ha apostat especialment per internacional. Jo crec que pocs mitjans hi ha en aquest país que tinguin una vocació o hagin fet sempre una aposta tan ferma per la informació internacional. Crec que és, a més, una cosa que el diari li ha donat prestigi, i aquesta, a més, és una guerra, perquè jo també un té tendència a parlar en passat, jo crec que és una guerra per reivindicar, diguem, el periodisme clàssic, el periodisme on t'envien, això suposa unes despeses, una manera de fer una mica prudent, tractant de que sigui equilibrada, i per mi va ser una mica una oportunitat inesperada, perquè jo ja, diguem, estava ja fora del circuit internacional. El que passa és que es va donar l'ocasió, però ja es va donar per una raó que crec que els mitjans, perquè no només nosaltres, altres, o almenys això ho veia a l'hotel on estava, que tot eren periodistes, és que hi ha un cert trencament generacional. Aquesta és una guerra que tenia que haver anat, en teoria, gent jove, i al final de 55 no baixàvem els que estàvem allà. A mi és la gran sorpresa, permet que et talli. No, jo dic, no hi ha ningú a la redacció que tu has dit, jefe, que me'l podeu enviar, perquè no sé si va anar així, però em podeu enviar, i quan hi ha gent jove que dius, una equació així dintre d'Europa, alguna que és tan proper, no s'han pronunciat? Volia saber-ho, això. És que la meva sorpresa també va anar per aquí, i això no vull que es vegi com una crítica a la gent que comença, no? Però és que passava amb els altres mitjans. Passàvem a l'hotel, ja dic, era un hotel que la mitja d'edat era 50 en amunt. I aquí hi ha alguna cosa passa a les empreses informatives quan no és la gent de 30, sinó els que ja estem una mica de tornada, en teoria, els que l'hem cobert. És una reflexió també sobre la situació, diguem, del periodisme per diverses raons, però el cas és aquest, no? Jo, efectivament, és el que has dit tu. Jo anàvem passant els dies, primer penses, no, jo ja no tinc edat, ja no... I anàvem passant els dies, i quan va haver l'oportunitat d'anar a Kíev, a la capital, jo ho vaig reivindicar, perquè teníem en aquell moment el Plaça García Planas, el Fèlix, però no hi havia ningú a la capital, i la capital, en teoria, bueno, en teoria no, estava, diguem, assetjada pels russos, i en aquell moment semblava que els russos acabarien entrant a Kíev, i va ser una cosa molt allò que ens agrada tant als periodistes, sí, marxa, no? M'ho van dir un diumenge, i el dilluns al vespre jo ja volava a Cracòvia i tal, no? M'ha agradat molt veure com això encara és una guerra feta per mitjans que poden o que tractem de posar el context, perquè al final aquest món dels tuits i tal està molt bé, però quan hi ha coses d'internacional, sempre jo crec que la gent, quan vol estar una mica informada, va
tracta de trobar qui li dongui una mica li emmarca les situacions, li ajuda a comprendre-les, no? A comprendre-les. A mi, evidentment, l'atractiu número 1 era que jo no vaig poder anar als Balcans, no estava, diguem, a Barcelona, no vaig conèixer aquella guerra, però el fet de que fos una guerra en una ciutat que jo només havia estat a l'any 92, que era encara molt soviètica, perdó, el tabac, i era una oportunitat de veure una societat com la nostra, què passava, no? Com reaccionaria gent amb la mateixa modernitat, el mateix estil de vida, etc. No? Això era clarament un ganxo per anar-hi, no? I després també tractar fins l'últim moment de la teva carrera de lluitar contra aquest món de la desinformació. No perquè els periodistes tinguem el monopoli de la veritat, però sí que tenim, diguem, jo crec que tractem una mica de ser objectius, de dir les coses com són, en un món que és terrorífic perquè la desinformació és tremenda. I una de les conclusions de la guerra és que hem fet el que hem pogut, perquè això pràcticament és com una batalla perduda. Per què ho dic? Perquè a mi diversos ucraïnesos em deien que tenen familiars molt habituals, hi ha moltes famílies mixtes, russos i ucraïnesos, i tots, sense excepció, et deien que no els creien. És a dir, que quan ells parlaven amb els familiars a Rússia i els parlaven de la situació, a l'altra banda, més que, diguem, la família, el llaç aquest familiar, que sembla que si t'ho diu un fill, un nebot, un cosí, tu te'l creus, no. La desinformació era tal que no vaig trobar ningú que digués que els creien. Com a molt, allò tan típic, i que alguns aquí ens sona, que és no tractem el tema de la guerra, no? Jo parlo amb el meu pare a Moscou, però ja no, hem decidit no parlar de la guerra però clar, et costa imaginar una trucada en aquelles circumstàncies amb algú que no parlis de la guerra, que diguis com esteu aquí, no? A Kíiv o a Lviv o a Odessa, no? I bueno, això ha sigut una mica una constatació de que és molt difícil, de que estem lluitant contra, diguem, un enemic molt poderós. I jo, bueno, un cop allà, tens dues opcions, no? Que és, bueno, a part de les cròniques, tal, amb un món que tenies ja la impressió que tothom enganyava molt, ucraïnesos i tant Kíiv com Moscou, no? Per exemple, el número de morts, això era tan diferent que ja no valia la pena, bueno, fas allò tan típic de dir segons Kíiv hi ha tants morts, segons Moscou tants altres, alguna estimació objectiva, diguem, bueno, objectiva d'algú neutral, però alhora també jo pensava, bueno, si aquí a Barcelona a vegades no som capaços de dir quanta gent hi ha a una manifestació en un terreny, diguem, acotat, esperar que en una guerra et diguin, els que estan allà, et diguin la veritat també és una mica il·lús, no? Jo vaig triar una línia que jo sincerament, quan vaig anar, recordo que dava molta por, perquè, i amb aquella cosa de dir, jo què faig? Aquí et mana agafar, recordo el tren aquell cap aquí i tal, qui et mana estar aquí cap a una cosa molt incerta. Jo creia que els russos no me'ls imaginava marxant d'allà, no? I, clar, arribes a una ciutat que realment, bueno, ja ho vaig dir l'altre dia, que recordava molt a la Barcelona del confinament, on només hi havia oberts els supermercats, no tots, i mai va faltar menjar, no? Això ni ara crec que falta, i les farmàcies. Però aquesta sensació de que els russos entrarien estava, jo ho deia, a l'alè, no? Notaves l'alè dels russos a prop. La gran sorpresa és que, efectivament, un bon dia van anar, com sempre, els fotògrafs i els càmeres, tu que els coneixes, jo per mi són, quan a vegades la gent et pregunta la por i tal, jo dic sempre que vaig passar por, però no massa perill.
i és la veritat, no? Por sí, però perir no. En canvi, els càmeres i els fotògrafs són d'una pasta que jo el recordo un dia a l'hotel on érem, havien simplificat al màxim els torns per menjar, va dir, era una horeta al matí, una horeta al migdia i una horeta al vespre. I recordo un vespre que estaven un grup de fotògrafs i estaven no estaven animats, i al final un és el que va dir, miraven les fotos, diu, no hi ha risc, és a dir, aquestes fotos no tenen... I aquests sí que se la jugaven, i aquests, com sempre, van haver els primers dies més de 10 morts. No? Jo, en canvi, no em veia amb la necessitat periodística d'anar al punt on al pont, a l'altra banda, hi ha uns russos que de tant en quant disparen. No. I el que vaig fer és, per tant, buscar l'element que en el fons em portava allà, que era la vida de la gent que s'havia quedat aquí. Jo crec que van enganyar, diria, amb que s'havia anat només la meitat. Jo crec que es va anar ben bé el 80% de la població. Kíev estava tan buida que és difícil imaginar que era la meitat de la població. I aquesta meitat, clar, era molt interessant perquè és la gent que decideix quedar-se. Evidentment, molts eren gent gran, però també hi havia gent que va dir que no marxava, que no... I tot això et feia una mica tractar de posar-te amb la seva pell, no? Els temes sorgien amb facilitat, perquè clar, qualsevol cosa, el material era molt bo, qualsevol cosa... Una perruqueria que ha obert, la primera o l'única que ja ha obert al centre. Tu anaves allà, ja està, ja tenies una història de vida aquí, el de les mares subrogades, que també, clar, dius, tota aquesta societat nostra, tot funciona molt bé fins al dia que deixa funcionar, i el dia que deixa funcionar és que, clar, els pares no anaven a recollir aquells nens, i aquells nens, dius, i d'altra banda era una història maca, era agradolça, perquè en el fons aquells nens jo els veia com uns privilegiats, perquè són nadons que creixeran en una societat com aquesta, on probablement mai patiran cap guerra, i que no sé si els pares els explicaran o no quan i on van néixer, però en canvi les cuidadores, les que estaven allà cuidant els nens, havien deixat de cuidar els seus propis fills per estar allà tot dia i nit, perquè no podien tornar a casa, cosa que s'hi feien normalment, no? Llavors, el futbolista, no? Algú que dius, algú que ha jugat, diguem, a futbol, que ha jugat la Champions al Bernabéu, que ha jugat a equips russos, i el veies allà un dia de fred d'aquells, fent guàrdia allà, però amb el seu uniforme, voluntàriament, no? La gent a les esglésies, això també era una cosa que el primer diumenge anar a una de les esglésies ortodoxes, de l'església ortodoxa ucraïnesa, que, clar, aquests, per exemple, era divertit fins a cert punt, perquè estaven encantats, perquè el mercat que reparteixen amb la Iglesia ortodoxa, que depenia del patriarca de Moscou, deia, ja està, ens hem menjat a la competència, perquè qui vols que vagi a Ucraïna a una església que estan, potser, pregant per Rússia, no? I veure gent de fe com reacciona, com li dius, i vostè, la seva relació amb Déu i amb la guerra, què creu? Perquè tots et deien que venien a demanar que Déu els ajudés a guanyar la guerra, això gairebé tothom, no? Tu anaves parlant i al final és evident que també, com es diu ara tan sovint, i jo ho critico, empatitzes amb aquella gent, però tractant de no perdre tampoc aquest sentit una mica de l'objectivitat, perquè jo recordo algun espectacle, entre cometes, no massa per mi edificant, com era el portar 5 soldats russos que acabaven molt jovenets, que cadascú tenia un davant de la premsa per dir... Era un guió, no? Els hi havien fet, jo crec que els hi havien donat claríssimament tot el que tenien que dir, cadascú deia el que per consum ucraïnès, de que ens han enganyat, nosaltres creiem que veníem aquí a
a salvar tal, hem vist que no, ens tracten bé, coses d'aquestes. El mateix president Zelensky, que amb aquella hiperactivitat dels vídeos hi havia algun missatge que veies la lletra petita i també era una mica de dir, una mica autoritari, no? Recordo un amb el que fotia fora 2 ambaixadors i els tractava de ganduls, no sé, era una cosa, diguem, poc presidencial i una mica de hooligan, no? Bueno, procurant una mica mantenir un cert equilibri i que el lector no pensés que tu ets... perquè jo crec que nosaltres, quan practiques una cosa, és una columna d'opinió, un article, però quan fas una crònica tu tractes de ser el màxim d'objectiu possible. I ja dic, per mi ha estat una experiència, evidentment, molt interessant i en quant a la guerra, doncs clar, és aquesta, jo crec que el que la feia més diferent és aquesta combinació del món d'ahir i del món d'avui. És una guerra que bàsicament una cosa decisiva ha sigut el transport ferroviari. Una cosa que aquí, transport ferroviari, pensem en els AVEs, en 2 hores 35 a Madrid, i allò, afortunadament, encara eren aquells convois del vespre nocturns que feien 700-800 quilòmetres, que els feien amb el doble d'hores, una mica, els que tenim una edat, com aquells expressos que havíem conegut i on aquí, per exemple, venia tota la immigració. Això, per exemple, va permetre que aquest desplaçament tan gran que hem parlat i sobretot que estava fet per la gent que no tenia cotxe, perquè els que tenien cotxe sí que van poder podien sortir abans, però molta gent encara anava amb aquells trens nocturns, plens fins a dalt, però al mateix temps portaven uns mòbils millors que el meu. I tot era... A mi aquesta dualitat em semblava molt interessant, feia que tot fos interessant. La perruqueria aquesta, per exemple, jo sempre recordo que dius, bueno, vostè ha obert i penses, mentalitat nostra, deu ser per guanyar-se els calés, perquè no pot tancar, no? I la perruquera deia, no, és que si segueixo a casa escoltant, diguem, el fons dels bombardejos, les notícies tot el dia a la televisió i tal, em tornaré boja. M'estimo més tenir que caminar 90 minuts perquè no hi havia transport públic, però arribar a obrir i estar amb els clients que no quedar-me a casa. I això feia la dona. I és molt interessant veure, que jo també crec que aquí, encara que creiem que som molt tous i molt... Jo crec que tothom, i això no només aquí, ho veus, ho he vist sempre, la gent aguanta molt més del que pensem. És a dir, si nosaltres pensem, ostres, això com ho aguanten? Nosaltres també ho aguantaríem, també. El que sí em va semblar una cosa d'una altra època també era... a veure, científicament no ho pots tampoc garantir, però tothom deia que volien armes. És a dir, aquesta idea de no, potser no enviem armes perquè això farà que tal, a mi em va semblar genuí. Això és el que té l'avantatge d'anar als puestos, que la gent et pot enganyar i en molts països, sobretot autoritaris, tu ja saps que diuen el que creuen que han de dir. A mi em va semblar genuí aquesta demanda de dir els morts ja els posarem nosaltres, no els hi demanem que mori ningú per nosaltres, però, sisplau, enviï'ns armes i sancions. No entro en si això és un error o no, però sí crec que era una cosa molt generalitzada i molt genuïna. I com totes les cobertures, jo al final sempre treus una visió una mica pessimista de la humanitat, no? Pessimista / realista, perquè jo, diguem, aquesta pèrdua d'una certa virginitat ja la vaig tenir a Tiananmen. Jo a Tiananmen recordo que t'identificaves molt amb els estudiants, era molt difícil no identificar-se amb gent jove que volia també, com passava a la Unió Soviètica, que volien reformes polítiques, llibertat informativa, era molt difícil. I, naturalment, aquella repressió tan desproporcionada et feia no entendre res.
Però també recordo que 3 anys després va anar un ministre de la Unió Europea a dir que ens oblidem de Tiananmen perquè les relacions comercials, i com la Xina encara d'avui és resultat d'aquella lliçó de dir aquí qui qüestioni el partit únic li donarem un pal. I tot això et fa una mica veure el món amb una mirada una mica pessimista. I sobretot, i ja acabo, aquest mite que vam tenir, o aquesta il·lusió a finals del segle XX, d'un gran optimisme, no? Que tothom deia, bueno, el segle XXI, i encara hi ha gent que l'any 2022 encara diu, home, en ple segle XXII. Miri, el segle XXII va començar per mi amb els atemptats de les Torres Bessones, va seguir amb guerres a Afganistan, a Iraq, a Síria, als Balcans, al Caucas, ara aquesta guerra a Líbia. Llavors dius, aquesta idea de que perquè és el segle XXII serà bo, dius, home, potser és un segle calamitós. De moment sí que jo diria que almenys les dues parts no volen arribar a que la cosa vagi més enllà d'aquest escenari ucraïnès, on em temo que ara serà d'un perfil més baix, però que tenim permesos. Jo no sé, aquí sempre volem wishful thinking, no? Que a veure si que hi hagi pau, converses. Jo crec que encara estem molt lluny perquè no m'imagino a Rússia retirant-se amb el que té ara, i no me'ls imagino baixant del burro, i perquè a més potser serà la primera vegada. Les sancions econòmiques mai han fet canviar cap règim al món, igual ara sí, però més sancions que hi havia a Iran o a Cuba al seu moment i tal, i escolta, l'únic que fas és enfortir el règim, i en el cas de Rússia pues encara l'enfortirà més, no? I en fi, no sé, aquesta és una mica 4 pinzellades del per què vaig anar, i sobretot perquè crec que els mitjans tradicionals és important que no desapareixem, perquè, en fi, si ja la desinformació és la que és, imagina't si no hi haguessin televisions públiques, mitjans forts que aposten, i en aquest sentit jo crec que aquí és on desapareix la cobertura hooliganesca o molt interessada. Jo crec que aquí hem tornat a veure el periodisme una mica de tota la vida, que no pren massa partit, en fi, no sé tu com ho veus. Almenys, com ho veiem tots, perquè el que has dit és una cascada d'elements i d'interrogants que està oberts a tots, però evidentment els mitjans estan allà, els mitjans ho veuen, però la imatge no és realitat. Quan veus les imatges de Butxa, que va ser aquells dies tan terribles, d'aquells cadàvers amb les mans lligades, que si era fake, que si no era fake, que si estava preparat, que si els periodistes que estàveu vau anar i ho vau veure, dius, on està la veritat? Evidentment, Putin no és l'únic monstre. Aquí, evidentment, quan hi ha dos, són dos monstres que s'enfronten. Hem fet costat a Zelensky, hem fet costat a una Europa, hem fet costat a uns interessos, hem fet costat, en definitiva, a l'OTAN i als Estats Units. Jo de tantes coses que tinc aquí com 40.000 preguntes que fer-te. Però després de tot això, de veure la resistència, de veure que no es compleixen les prediccions d'aquests que hi entenen i que diuen que els russos entrarien, que són el gran exèrcit, la força, i que això no passa, que portem 83 dies, què està passant realment? És una guerra que utilitza aquests intermediaris quan realment són els Estats Units i Moscou els que s'estan enfrontant, com a aquells temps de la Guerra Freda, com aquells temps de les grans potències de la Unió Soviètica i Estats Units, que els vaig viure fins al 91, que decau, i el repartiment geoestratègic que es fa, aquest full de ruta que se l'aparca d'alguna manera, i jo crec que Occident el va d'alguna manera maltractar,
i d'això està tot allò, o sigui, representa un animal ferit que vol recuperar el que havia estat perquè no ho ha perdut. No sé, són tants elements que estan a sobre la taula, tot el que vas explicant, vull dir, el que suposa aquest patriotisme de la gent del país, que em costa d'entendre-ho. Jo que no soc gens patriòtica, però vull dir, això no vol dir res. Com és que una gent surt al carrer, que deixa la família, els homes obligats, perquè els homes estan obligats fins als 60 o l'edat que sigui, però que han deixat, que tornen, que volen defensar el país i que, bueno, que en principi m'ho crec, no? Tot això és un batiborrillo d'idees que em costa d'entendre algú que és un ciutadà o són ciutadans que formen part de la mateixa societat europea a la qual jo pertanyo també, m'entens? És que se'm fa difícil entendre tot això i aquestes diferències amb aquesta guerra tan brutal. Els ucraïnesos, i només els hi faltava això, diguem, per exacerbar un sentiment nacionalista. Els ucraïnesos tenen aquest sentiment, tenen un veí que evidentment, ara ja ha trencat la possibilitat, perquè hi havia una part del país que jo crec que eren una mica moderats de la relació amb Rússia efectiva, perquè a mi una cosa que m'agrada preguntar molt, i jo veia que la gent això l'incomodava, era dir, escolti, aquí a l'avinguda Kíev, ja on jo estava, recordo l'avinguda, el gran obelisc a la victòria de la Segona Guerra Mundial, no? Encara hi havia la imatge de Lenin. I dius, escolti, vostès celebren i van lluitar juntament, bueno, hi ha qui diu que no, però jo crec que sí, contra els alemanys. Vostès, com ara, poden matar-se amb tal? Però te n'adones que el factor nacionalista és tremendo, i en aquest cas està clar. I això, a més, a mi em fa pensar que d'aquí el que sortirà serà, ja ho vaig dir l'altre dia, com les dues Corees. Jo crec que anem a aquest escenari de que Rússia farà un tall el que pugui, però farà un tall, allà ja no tornarà. I sobretot haurà marxat la gent ucraïnesa que vivia allà i que estava relativament còmoda amb una certa identitat russa-ucraïnesa. Clar, és una mena de neteja ètnica. Jo crec que per això els russos també mai van atacar, excepte una estació, mai van atacar un tren. Els russos haguessin pogut tallar, crec, fàcilment les línies de comunicació perquè la gent marxés. Però jo crec que és que els interessa, perquè aquests ja no tornaran. I la zona que es quedin serà ja la zona on seran tots, diguem, prorussos, vull dir, no els tebis aquests que vivien al Donbass, al sud i tal, ja no tornaran i, per tant, faciliten la feina d'anar cap a un escenari que penso jo que és el de les dues Corees. I part d'aquest pessimisme és aquest. Les dues Corees també és un país que em va interessar molt, vaig poder anar a les dues parts, i, escolta, porten des del 53 i allò tampoc té pinta. És a dir, el món, bueno, no acaba de millorar. Jo el dubte que tinc, Núria, i no sé contestar, és igual que hi ha aquesta tesi que tot això ha sigut una cosa una mica desitjada pels Estats Units per determinats beneficis. Jo sempre el dubte que tinc és si un provoca això per entendre'ns i els russos responen. Jo crec que els russos són els que responen, és a dir, a tot poden provocar. Crec que al llarg d'aquests anys tenen motius per sentir-se provocats. Però, clar, el que fa la resposta d'entrar a Ucraïna militarment i tal és Rússia. Aquí jo crec que perden una mica les raons que tenien. Jo el dubte que tinc és si això està provocat o les coses a vegades passen, els aconteixements s'encadenen de tal manera i després, un cop passen, tothom aprofita. Perquè jo considero que els periodistes i molts dels que potser esteu aquí formem part del que seria, diguem, els experts en relacions internacionals, no? I jo recordo perfectament com després del 2001 de les Torres Bessones va haver un autèntic desig, una inversió i unes ganes molt saludables de comprendre el món àrab. I jo crec que tots vam fer un esforç per entendre el món àrab.
aquest esforç es va fer, però després tampoc coneixo ningú que imaginés les primaveres àrabs i que les desencadena un pobre noi que es suïcida allà a Tunísia perquè la policia li ha tret el... A vegades em queda aquest dubte de si les coses a la història són deliberades o són uns aconteixements que acaben passant grans coses i llavors sí que tothom tracta de treure profit. Això és el que no acabo de saber si tenim aquesta capacitat d'haver anat a la guerra o al final ens hem trobat en una guerra i ja tothom tracta de veure quin profit treu. El que sí em frustrava molt, i això és cert, és que ara ja no pots trobar-te amb ningú, és a dir, ni als ministeris aquí hi havia algú a la porta, amb la qual cosa jo no sé, a vegades tenia la sospita que excepte el Zelensky i una guàrdia pretoriana, tots els altres ministres no sé on estaven. És a dir, igual estaven a l'estranger, igual estaven a l'altra punta del país. Això sí que és una cosa una mica frustrant perquè ja tot era virtual, l'acreditació. Ja sempre allò anar a una cua, tal, la foto, no sé què, no, tot era... Jo volia fer-la presencial, a més per veure una mica. No, tots els ministeris estaven tancats, la ciutat estava buida i no saps si algú t'està enganyant molt. És la mateixa perversitat d'una guerra. L'estem parlant, està succeint, l'estem transmetent. Agafem el mòbil, anem al metro i en temps real l'estem veient. I estem això, diu, escolti, em dona l'acreditació per poder anar allà a seguir la guerra. Vull dir, arriba a una tal... És allò com aquella escenificació d'una guerra que ja no saps si tu estàs d'espectador, estàs a dintre o què està passant. Gavi, ajuda'ns, digue'ns alguna cosa. Sí. Perdoneu, jo és que estava veient el partit de tenis, estava feliç de la... No, aquí no hi havia pilot, aquesta banda, però vull dir, són tant els interrogants... Tortícolis, però aquí hi ha uns grans experts en tot això, No, ajudar-vos no us ajudaré. El tema és que és el gran dubte. Aquí, on és la veritat d'aquesta guerra? Ho has dit molt bé, a Butxa. Aquí hi ha uns senyors que han pelat. Rússia diu, nosaltres no hem estat. Ho han fet ells per acusar-nos a nosaltres. I ja està, ja l'hem liat, perquè és la seva paraula contra la teva paraula. I aquest és el gran dubte. Al final, qui et creus? Jo, per exemple, una sensació incòmoda la vaig tenir justament a Butxa, perquè jo anava, en general no m'agradava anar, no m'agrada, com a la majoria, anar amb grups massa organitzats i tal, però aquell dia era una mica ideal, no? La sortida a tal hora, tornarem a temps de tal... Bueno, i vaig anar a l'excursió a Butxa. Clar, i jo ja havia estat, però allò, una excursió organitzada, tal, i, bueno, 7 o 8 autocars de periodistes, tal, i què vam fer primer? Primer vam anar a una zona molt cèntrica, que els edificis tot bombardejats, on havia hagut... Ja teníem gent de Butxa allà esperant, clar, tots els periodistes parlant a la gent, tal, i, bueno, aquella cosa una mica incòmoda, perquè dius, això tampoc és una història, a més estem aquí tots, tal, no? Bueno, següent parada, arribem a un lloc tal, i jo anava dels primers, i ens porten a una zona que hi havia una mica com 4 pins, i una mica acordonada, no molt gran, amb, no sé si eren 5 cadàvers carbonitzats, mig carbonitzats, a mig cremar al terra, ja tots amb el número identificats i tal, i veure, jo no sé, jo reconeixo que pateixo més per la gent viva que per allò, no? Però com a espectacle era bastant, evidentment no era macabre, era tal. Bueno, quan ja tothom estàvem al voltant i tothom ja havia fet les fotos i les càmeres, van venir 3 forenses, 4, i escolta, en un minut ho van fer d'una manera que a mi em va semblar una mica de dir com es nota que està fet perquè vingui la premsa, vegi, faci les fotos i no sé, ja només faltava portar-los a un altre lloc, m'entens? Era una mica tal. Ara,
clar, ells et donen la versió de la que et donen ells. Tu com vols desmentir allò? És a dir, tu no pots... Ells et diuen que els han trobat morts, que creuen que era una família que fugia, que els van matar i els van cremar. Clar, a mi la lògica penses, home, tu mates algú i tal, jo després cremar-lo no acabo d'entendre la molèstia, entre cometes, d'anar, posar-los junts, cremar i deixar-ho a mig cremar. Bueno, però clar, és molt difícil, ja preguntaves, miraves de dir això, a on estaven, no sé què, però això els americans ja són especialistes, els periodistes americans, de dir, no, però a quin lloc estava? Per veure si és veritat o no, però clar, al final, després ja, bueno, que l'autobús marxa, anem a veure no sé què. En la qual cosa, aquells cadàvers, dius, podrien haver-ho fet a tall de... Doncs podria ser. Però, clar, és molt difícil de... Sí, abans has fet la broma del senyor de Tiananmen, si encara no sabem qui era. I allò va ser una xiripa, perquè ho va captar una càmera que estava fixa i encara no sabem qui era aquell senyor. Potser sí que se'ls anava la mà amb tal. Però, home, jo també penso que podien exagerar les coses, però no fins al punt d'inventar-se, diguem, tants morts i tanta destrucció, perquè aquella destrucció et feia pensar que, efectivament, allà havia hagut morts de civils. Ara, que els van matar, com els van matar? Això és difícil, perquè, clar, una cosa és matar algú a sang freda i una altra és algú que passava, que tu creus que pot ser un soldat i és un ciclista, però tu ja has disparat, ja l'has matat. Jo m'agrada molt preguntar a tothom, d'aquestes ciutats que van estar ocupades, a tothom que parlava era... Vostè va parlar amb algun soldat rus, no, personalment, no per veure, i tots els que deien que sí, ningú va dir que al principi fossin mala gent. És a dir, tothom deia no, eren correctes al principi i tal. Jo entenc que aquella mateixa gent, un mes més tard, després d'haver estat, potser, que es pensaven que allò era una campanya fàcil, després de que han matat igual a la meitat dels companys, que hi ha un que el carro de combat ha quedat carbonitzat i l'has tingut que treure. Quan ha passat un mes, aquells mateixos, diguem, nois correctes, poden perfectament ser gent que et mati o perquè han begut. Recordo una trinxera a les afores, una trinxera on havien estat soldats russos, clar, hi havia moltes ampolles d'alcohol. És a dir, la gent, quan aquesta part, els mateixos que igual no eren males persones o es comportaven civilitzadament, potser sí que al final, quan marxen, diuen, bueno, doncs ara nosaltres marxem, però si puc matar algun ucraïnès el mato. Jo no crec per això amb aquesta cosa una mica dels russos tan salvatge. Ara, bueno, és que no pots... Si més no s'està demostrant aquesta força que li suposàvem. Avui hi havia una entrevista a La Vanguardia amb un general francès que deia... Sí, li vaig fer jo ahir. Exacte, aquesta entrevista. Diu, bueno, primer els vam sobrevalorar i ara no els infravalorem d'alguna manera, no? Vull dir, aquest exèrcit que... I tothom estem presumint que Putin pensava que en 15 dies ho faria. No ho ha fet. Tot això ho està dient Occident, aquesta banda d'alguna manera, no? Se'ns obren una sèrie d'interrogants que dius, bé, ara que ja no som portada aquesta guerra, ara que s'està diluint, s'està transformant en una crisi global, no només econòmica, social, energètica, agrícola, que tenen repercussions a Àfrica mateix, perquè vull dir, s'estan bloquejant els ports que no poden treure cereals que van a Àfrica i la gent es morirà més de gana del que es mor. O sigui, això serà el que prendrà ara el titular, la portada, i la guerra quedarà allà, com deia abans de Iemen, no? És una guerra que ja la podem entendre, explicar, no sé què, però ara el que ens preocupa és el dia a dia, l'economia, a l'ofegar, i que el supermercat de dia... Bueno, ahir la Comissió Europea també, que parlava de tot, de la qüestió econòmica, no? Les xifres que estan donant. Això, al cap i a la fi, serà el que ens preocuparà
els ciutadans el dia a dia. Ens hem preocupat molt perquè s'ha seguit com a mai. Mai s'ha seguit una guerra com aquesta. No, aquesta ha tingut jo. Perquè ells són com nosaltres, pertanyem a la mateixa Clar. societat, no? Sí. Són del mateix color, Clar. d'alguna manera. Ara s'està transformant en una crisi de dimensions globals que ja no sabem per on pot petar, no? No, jo el que tinc la impressió com a periodista i tu també t'ho deus intuir, crec, és que efectivament aquesta guerra crec que queda amb una més baixa intensitat. Això ja li va bé, i aquest general ho deia, és l'aposta també de Putin, de dir, bueno, jo puc permetre'm que això allargar-ho amb el temps, amb més baixa intensitat, anar fent, i a nosaltres, naturalment, el que acabarà, diguem, preocupant és això, i ja veurem la solidaritat fins on arriba, perquè arribarà un moment que la gent, quan li toques la butxaca, també tothom diu, bueno, sí, això està molt bé, però que acabi ja i com sigui. Ja. Jo em temo que això passarà. Jo sempre dic, una de les primeres, són batalletes, però allò em va fer pensar molt, no? Una de les primeres històries que vaig cobrir al diari, vaig anar a veure pel meu compte, després d'una campanya electoral, que devien dies de festa, aquelles tonteries, vaig a veure aquella famosa final al Bernabéu del Barça-Bilbao, que va acabar a bufetades, que va ser lamentable, Maradona, Schuster. I jo anava en cotxe, vaig fer a la nit a prop de Guadalajara, tal, i poso la ràdio, primera al matí, i em diuen que havia hagut un accident d'un autocar d'una penya barcelonista, de Mollet, no sé on, i que va haver diversos morts. Clar, jo estava a prop de l'Hospital de Guadalajara, vaig arribar, diguem, el primer, i l'ambient, a aquella hora del matí de la gent, doncs clar, era, ostres, havien mort dos o tres persones, un accident, tothom molt commocionat, tal, i aquella pregunta que dius, bueno, ara què fareu? Tornem a casa com dient, res, no, ja no estem per partits de futbol. Això eren les 8 del matí. A la 1 del migdia, que és quan va arribar un directiu del Barça, la gent el que demanava era a veure si el Barça pagava tornar amb avió després de veure el partit. Jo crec que l'home som una mica així. Jo tinc aquesta sensació que fem coses també extraordinàries, però, bueno, també això, i jo em temo molt que inclús la solidaritat amb els ucraïnesos vagi una mica afluixant. Jo recordo al tornar amb el tren per tornar allà a Cracòvia, el tren, diguem, 2 hores a la frontera, jo havia agafat, era molt econòmic, bitllet de primera, no? I anava sol al compartiment, però entra una mare amb un nen petit, la germana, les bosses, pim-pam, no vaig dir res, naturalment, i que van prendre el compartiment. Jo ja intuïa que no tenien bitllet de primera. Va venir la revisora i la conversa ja en tenies, tal, i la dona va dir Ucraïna, com diem, som ucraïnesos, i la revisora li va dir, sí, però vostès poden viatjar gratis, però en segona, no en primera classe. Allò em va fer pensar que ja veurem d'aquí uns mesos si tota aquesta solidaritat a països com Polònia, que no l'havien tingut, a lo millor arriba un moment que diuen, escolti, que no m'agafa el metge perquè és que estan els ucraïnesos i total ja no tenen guerra. Jo crec que veurem i diria que Putin compta amb aquesta psicologia europea occidental que a vegades és fantàstica, però que, igual que ens cansem molt aviat de tot, no? De les coses bones i de les dolentes. No? I ja dic, a mi em fa... Crec que aquest ritme... Nosaltres tenim un ritme, ara, la mesura del temps és molt instantània. Volem tot ja, que les coses surtin ja, parlar amb algú ja, que tu et portin a casa el sopar ja. Jo crec que Rússia està encara... poden permetre's, jo diria, el luxe d'estar mesos. I a mi em fa ser pessimista. Ara, jo dels experts, igual demà sí que algú dona la sorpresa i diu que no sé, que han negociat no sé què, però jo no veig a Rússia marxant amb el que té ara, abandonant, perquè crec que l'objectiu és això, fer 2 Corees a Ucraïna. I més gran o més petita farà la seva Corea del Nord. I quedarà, en fi,
Però bueno, a l'hora de fer pronòstics ja dic, els periodistes moltes vegades millor que no anem més enllà del que veiem, no? En fi, la final va ser el 84, va ser l'últim partit de Maradona i de Menotti. I van fitxar Venables i vam guanyar la Lliga del 84-85, que ens va portar a la final de Sevilla el 86, que va ser un desastre. Però aquella final la vam perdre i Déu-n'hi-do. jo crec que aquell any La el vam Bilbao perdre. va guanyar Copa i Lliga, Sí, van guanyar les dos i no va haver Supercopa perquè vam dir, el Clemente, que era més xulo que un ocho, va dir, les he ganat, Experts la també en Supercopa futbol, és mia. clar. Sí senyor, perdó, ja Ha està, activat la neurona, sí, que ja se sap. Jo tenia una sèrie de qüestions per vosaltres dos, que sabeu d'això. Un senyor que no vull provocar el professor Rodés, que es diu Solana, diu que el que no poden fer els països occidentals és no donar-li cap sortida a Putin. És a dir, el que no podem és portar-lo cap a un lloc en el qual només li deixem una solució, que sigui una cosa que en diuen ara bomba nuclear tàctica, que no entenc què vol dir tàctica, perquè en el fons fa bum i s'acaba el partit, no? Per tant, la segona és, veient els 80 i pico dies, és evident que van aprendre alguna cosa d'Afganistan. No volen ocupar, és a dir, no hi haurà tropes d'ocupació, bàsicament perquè tindran resistència, carrers, etc. I l'espai propi és molt possible. La pregunta és, si mirem la història de diríem el mapa, Suècia, que és neutral des de 1714, no ha participat en una sola guerra europea. I Finlàndia, que és, encara que no ho diguem, un espai de protecció, que és un protectorat rus. Que aquests dos països entrin a l'OTAN, no sé si Putin i els seus estrategues no veuran que sí és una provocació, perquè els estan posant just en l'espai seu de moviment neutral i neutre, forces d'OTAN mirant la seva frontera. Ja van tenir la bronca amb Ucraïna, però aprofitant l'Ucraïna s'estan movent coses que en el fons no porten a donar-li una sortida a Putin. No sé. A mi Putin em va va dir, sorprendre "Feu el perquè que vulgueu". va Sí, dir que sí. mentre no hi hagués... Jo vull creure, o no vull creure, però em dóna la impressió que també ara per ara segurament ja amb l'esforç que estan fent a Ucraïna no estan per altres coses. Ara és evident que estàs agreujant el problema, per entendre'ns, però clar, a mi també em costa molt imaginar que puguem guanyar, diguem, que Ucraïna i Occident pugui, diguem, derrotar com a Hitler, no? Bueno, sí, que llavors van arribar fins a Berlín i evidentment va acabar la guerra, o al Japó, 2 bombes atòmiques, i ara guanyar una guerra, què vol dir? No voldràs entrar. Amb la qual cosa jo també crec que aquesta cosa de donar la sortida a Putin, que l'ha dit també el Piqué, el Solana, i m'ho deia aquest general francès, doncs també és raonable, perquè serà el president de Rússia i Rússia sempre estarà allà. Si abans no mora. A mi m'agradaria traslladar aquesta pregunta, però segur que hi ha moltes preguntes i a més veig aquí des d'antics professors meus de relacions internacionals, el Messier Rodés, qui sigui, vull dir, que ens puguin aportar també, no? Intervenir sobre això, perquè ara on anem, què ens porta aquesta guerra que queda difuminada, que ens transformi en una crisi global econòmica, una més de la que tenim. Quin és el paper de la Unió Europea, que per primera vegada s'uneix però que ara comença a fer figa perquè davant de la solució que es diu tallar el subministrament energètic, ningú pot passar per aquí, ni pot ni vol passar per aquí. Aleshores, quina és aquesta sortida que es pot visualitzar i que sigui lògica, no sé si la paraula és lògica, però que sigui viable, perquè viable està sent fins i tot la guerra de la qual estem parlant aquí tranquil·lament, amb una cadira, aquí, mentre aquí a 3 hores s'estan matant, m'entens? Vull dir, és tot ja un despropòsit que, no sé, jo llanço, i qualsevol intervenció vostra l'agrairia també, i sobretot els que teniu alguna cosa que aportar, segurament, i aquí a primera fila en veig uns quants.
d'exprofes. Molt bé. Una cosa, des de luego heu centrat bastant el tema, ho agraeixo i certament us felicito, però hi ha una reflexió que va una miqueta més enllà. El tema de la confrontació entre Estats Units, el que són les democràcies liberals, front als sistemes d'altre caire com són les oligarquies xineses i russes, essencialment, que tenen una transparència a la seva part del món, tenen un quòrum al seu costat. Jo la pregunta era quina seria la vostra visió o quina és la vostra percepció respecte a el que quedarà de cara al futur, sobretot vist el que està passant. Xina és una potència important. Els Estats Units fa un temps, i recordem el que havia passat no fa massa mesos, el de l'Arcus, i de més, i evidentment quan mires cap allà als Estats Units ja havia focalitzat la seva percepció, el seu enfoc cap al Indo-Pacífic. I en aquests moments això de qui ens ho fa canviar una miqueta. Jo tinc unes altres percepcions, com són l'Àrtic i totes aquestes qüestions, i evidentment l'entrada, ja que ho heu analitzat, el tema de Finlàndia sobretot, i de més, suposo que això d'aquí també bascula l'estratègia a nivell mundial i evidentment a més de potenciar la OTAN i aquestes qüestions que també us heu nombrat. No ho sé, això era la meva aportació i sobretot la pregunta de com ho veieu. Gràcies. No. No, se'm fa complicat, no sóc cap experta i el que em demanes del què, com ho veiem. Jo la veritat és que estic davant d'una situació que em costa veure-ho tot en aquests moments. Em costa veure amb la naturalitat que estem parlant d'una guerra i com l'estic portant, tot i ser una guerra que personalment, i he parlat amb molta gent, ens toca emocionalment, perquè són gent que formem part de la mateixa societat. I només penso quin és el punt que es pot, quin és el desllorigador d'aquesta situació. Penso en la mediació. Començo a parlar amb la mediació, demano, pregunto, quan veig que el papa es mou, quan veig que de vegades s'insinua la Xina i després d'altres diuen la Xina és impossible, però quin és el desllorigador d'aquesta situació que ha posat un país que és Rússia, que forma part d'Europa, en el lloc més radical i oposat a la resta d'Europa. O sigui, finalment Rússia és Europa i en aquests moments aquesta guerra ens ha portat a un blanc i negre que fa molt difícil. Si el 91 es podia haver fet un mapa, un full de ruta d'una altra manera, penso, no ho sé, perquè és que és tan complicat poder-ho valorar, penso que en aquell moment no es va fer, i pel poc que sé, penso que se'l va deixar de banda i Rússia, i en aquest cas Putin, s'ha transformat en un animal ferit que estava al front d'un gran imperi que costa molt d'assimilar el que significa. En aquests moments aquesta guerra li està donant una certa força, sobretot dintre del país, que està tenint un suport pel que m'arriba molt potent. O sigui, però al mateix temps estàs veient també Ucraïna, aquesta mena de patriotisme i nacionalisme exacerbat absolutament, que fa que els dos, que abans eren germans o que han estat família, estiguin més separats que mai. Per tant, em fa veure un panorama tan oposat, tan difícil, que només penso que la mediació és possible, però no sé qui té la vareta de la mediació. No sé si el papa la té, fins i tot, quan veus que la mateixa... Parlem de les esglésies d'allà, perquè fins i tot dius l'església ortodoxa estan absolutament separades i oposades, la d'Ucraïna i la de Moscou. Ciril de Moscou està amb Putin, l'altre no hi està. Llavors, si aquí posem l'església catòlica, que és el papa, que sembla que és el que estaria decidit també a fer això, que va dir estic disposat a anar, però no hi ha anat, vol dir que hi ha una sèrie d'elements que ho impedeixen. Per tant, jo només tinc interrogants, i ho plantejava abans, si hi ha algú que em pugui aportar alguna mena d'element que m'ho esclareixi. Jo no el tinc. Jo crec que dependrà molt de com acabi la guerra.
això serà decisiu. Si la guerra Rússia no la guanya o el cost, perquè jo sí crec que hi ha una certa lluita entre democràcies i sistemes autoritaris, no? Crec que sí. Els sistemes autoritaris, i sobretot penso també en Xina o la mateixa Rússia, tenen que donar, repartir, diguem, certa prosperitat entre la població perquè la cosa no se'ls aixequi. Clar, si Rússia amb això surt segons com acabi la guerra. Jo tinc la impressió que Xina no està gens confortable amb aquesta guerra, però també crec que ells estan, com sempre, amb un cert pragmatisme, esperant a veure què passa per, diguem, jo crec que ja dic, els incomoda, però aquests règims és cert que necessiten com a mínim prosperitat, una certa prosperitat econòmica. A Xina és molt evident, però a Rússia no tant, però que sí que crec que en general, bueno, els russos estaven contents amb aquest progressant mínimament, però anar fent. Clar, si la guerra no la guanyen i a sobre econòmicament la gent va pitjor, a lo millor sí, però ja dic, és que per mi tot aquesta, que és molt encertada, no? Dependrà de quin és el resultat, perquè jo no m'atreveixo encara a dir quin serà el resultat, diguem, d'Ucraïna, perquè crec que encara queden mesos, no? Willy Brandt, se'n recorda el Willy Brandt? L'Ostpolitik? Alemanya sempre ha mirat a l'est, mai a Occident. El seu espai vital sempre ha estat cap allà, mai cap aquí. Lavrov, el ministre d'Exteriors, li explicava a un col·lega meu, que ara té un alt càrrec por ahí, que s'equivoca molt la Unió Europea. La Unió Europea, segons Lavrov, té 3 fills. Els fills fundadors, els fills adoptats i el fill bastard. I Rússia és el fill bastard. Després de la caiguda del mur va haver-hi la possibilitat, perquè Rússia volia formar part de la Unió. Però Alemanya en aquell moment tenia altres problemes, que era la unificació i la crisi econòmica, etc., i no estaven per això. Però Alemanya i Rússia sempre han estat un espai d'aliança permanent, cosa que els Estats Units mai ha vist amb bons ulls. Mai. I per tant, el que em diuen els experts, que el que està passant avui en dia és un gran error, que la Unió Europea no hauria de fer el que està fent, perquè al fons i a la llarga el seu aliat natural és Rússia, no Estats Units. Però això és un altre debat. Per tant, Xina. La Xina, a l'any 90, la renda per càpita dels xinesos era de $350. El 2022 és de $12.000. És a dir, han creat un espai, una classe mitjana, etc. Quina és la conseqüència de la guerra i del rebuig de la Unió? Que en lloc de mirar cap a la Unió, Rússia ha mirat cap a l'altre costat. Rússia què té? Matèries primes. Què és el que no té Xina? Matèries primes. Què té Xina? Tecnologia. Què no té Rússia? Tecnologia. Per tant, s'han trobat 2 espais d'acord, que tenen signat un acord. A més, dins d'aquest acord se senten bastant còmodes. Per què? Perquè en el seu espai mental no existeix el concepte aquest que tenim nosaltres de la democràcia liberal representativa. Bàsicament perquè els xinesos democràcia liberal representativa en els últims 23 segles no han tingut. En fi, i els russos democràcia representativa i liberal tampoc. És a dir, Houston tenemos un problema. Tercer, i aquest és el gran problema dels Estats Units. El Partit Comunista Xinès, que és el que mana Xina, diuen, ha fixat en el seu objectiu que en el 2049, centenari de la Revolució, seran la primera potència econòmica. Hauran superat els Estats Units. I, en fi, i això posa molt nerviós a l'altre costat del Pacífic,
perquè no se'n surten. Per tant, en fi, estem fent una guerra a Ucraïna que té repercussions geopolítiques, geoestratègiques, això que li agrada al professor Rodés, la geoestratègia, la geopolítica, com diria el Pla, quina collonada. Doncs aquest és el partit que s'està jugant ara. Llavors, una de les preguntes que fan els russos, escolti, va acabar la Guerra Freda i vam liquidar el Tractat de Varsòvia. Vostès què fan amb una organització militar de la Guerra Freda? Per què la necessiten? No hem canviat el món, no hem canviat les relacions, no és multipolar. Què m'està explicant? Vostès mantenen una organització militar de vigilància. Hauria hagut de dissoldre's igual que va fer l'altre, en teoria. Per tant, coses veredes, don Sancho. I el partit aquest, que segurament acabarà en empat, perquè alguna sortida li donava a Putin, i em sembla que el Zelensky ja està reconeixent que el Donbass, si te lo quieres quedar, te lo quedas i no m'emprenyis més. La gran pregunta és, fixeu-vos al mapa, Mariupol ja ha caigut. Per tant, ja l'ha unificat. Des d'aquell nom impronunciable, però té un equip de futbol que es diu Sheriff, que és la tenis no sé què de Moldàvia, fins a baix poden quedar-s'ho. La gran pregunta és si poden deixar Ucraïna sense sortir del mar i, per tant, sense Odessa. I no poden deixar sense Odessa Ucraïna perquè aleshores l'estrangulen literalment a ells i a nosaltres. Però, bueno, el professor Rodés ja parlarà amb el Putin i ens ho arreglarà, cap problema. Hi havia una pregunta aquí al Josep Maria i després hi havia dues preguntes més. Perdó, Primer, un comentari que avui s'ha tornat a veure, però jo li voldria dir directament al Joaquim, que ens ha estat donant al llarg d'aquestes setmanes una informació als ciutadans d'aquest país objectiva, diguem-ne, prenent una mica a part, com és normal en una guerra d'aquest tipus, cosa que deixem-me que ho digui, perquè segur que és veritat que a Rússia la informació que arriba no és verídica, però jo també tinc que dir que el gruix de la informació que ens arriba a nosaltres per part d'una majoria bastant àmplia dels mitjans d'informació tampoc és exactament tan matitzada i tan objectiva com tu has fet avui. Jo sempre que et llegeixo em sento reconfortat perquè puc veure una visió que trenca una mica aquesta espècie d'unanimitat general, diguem-ne, de pintar Rússia com una espècie de dimoni i el Putin com un boig i tot això que jo crec que no ajuda per res a arreglar els temes. Ha sortit de passada, que potser estaria bé que un dia el Gavi organitzés una sessió per parlar d'això, que és tot el que està passant a nivell de la geopolítica mundial. Perquè, clar, aquí també estem assistint a una altra cosa. Occident està aïllat de la resta del món, no només de Rússia. El silenci de les grans potències, i no només de la Xina, de la Índia, del Pakistan, d'Iran, diguem-ne, dels països africans, d'una part important dels països llatinoamericans, és claríssima. Bueno, això és una situació còmoda, diguem-ne, per el que hem qualificat sempre d'Occident, a mi em costa de veure. I jo crec que ara, bueno, i ja també ho has començat a dir, però m'agradaria que ho aprofundissis també potser una mica més. Això hem d'aspirar que acabi, i que acabi quan abans. Estem fent les coses d'aquesta banda per intentar que això s'escurci? És a dir, per exemple, ja heu tret un tema, el de Finlàndia i de Suècia ajuda a aquesta finalització raonable o el més ràpida possible de la guerra? Sembla que no. Per on podria venir una certa... No podria ser aquest el paper de la Unió Europea, més enllà de fer discursos, diguem-ne, que vulguin superar una mica els dels americans i enviar armes? Europa no tindria que agafar una mica la iniciativa de voler ser el factor de trencament, diguem-ne, una mica de l'impàs, oferint alguna... Ja sé que és molt voluntarista, això, Perquè, clar, als Estats Units què passa? Estem en any d'eleccions, amb un president dèbil, amb una economia que en el fons la guerra aquesta li va bé, o no li va malament, diguem-ho així. No vull dir que els interessi. I en canvi a Europa passa una mica tot el contrari. Llavors, Europa no tindria que agafar d'una manera més clara. Sembla que el Macron ho està fent. L'altre dia el Juliana parlava de que el Macron, el Draghi i tal es començaven a moure. Bueno, potser seria el moment de que es posessin, diguem-ne, de veritat, per darrere a jugar la carta de trencar. I no sé com ho veus, això. Si això és factible i Europa està en condicions de jugar aquest paper, que a mi és la pregunta que més m'interessa. Jo, per mi, el problema, que diguem,
comparteixo l'anàlisi. Per mi el problema és que quan estàs en una lògica bèl·lica, fins que mentre les dues parts pensin que poden guanyar la guerra, i curiosament a qui se li està donant molts ànims és a Ucraïna, perquè el mateix secretari de l'OTAN va dir que Ucraïna pot guanyar la guerra. És a dir, jo crec que mentre estem amb aquesta lògica, la part diplomàtica no costarà molt, no? És a dir, jo crec que fins que una de les dues parts, o Ucraïna, cregui que li poden guanyar més coses, totes aquestes iniciatives diplomàtiques estan una mica hipotecades, perquè, clar, tu també, si ets president d'Ucraïna, president de Rússia, quan la gent ha fet tants sacrificis, clar, després, segons com, costa molt dir, bueno, vale, oblidem tot el que hem fet, tot el que hem dit i tal. A mi em temo que mentre la guerra estigui amb aquesta lògica de que Ucraïna cregui que la pot guanyar, és difícil imaginar que de debò hi hagi que les negociacions arribin a algun lloc, i sí que Europa hauria de fer-ho, però bueno, és que també és una guerra complicada per a Europa, no? Perquè en el fons Ucraïna, el que està dient és que ells no volen, jo puc entendre, no és molt sexy a caure a l'òrbita de Rússia. És veritat que haguessin pogut ser Finlàndia. Jo sempre he pensat que per què no van voler ser Finlàndia, però és que ara ja tampoc Finlàndia, amb la qual cosa, amb la lògica aquesta de guerra bèl·lica que tot es va enconant, fa més complicat fins que algú digui jo no guanyaré la guerra i per tant vaig a negociar. No sé. Hola, me llamo Alexandra Molodkova, soy periodista ucraniana y vivo aquí. Me gustaría preguntar una cosa. Yo cuando trabajo aquí y cuando cubro lo que pasa con mi familia y mis amigos en Ucrania y lo transmito aquí, muchas veces lo más complicado, lo más difícil con lo que yo me encuentro aquí es que muchas veces los catalanes muchas veces comparan Cataluña con Donbass. Y muchas veces me lo ponen bastante agresivo, que yo como ucraniana, es un tema muy delicado para mí ahora, ¿no? Y a mí me gustaría preguntar a vosotros si también os parece que es algo parecido, que se puede comparar, que son situaciones igual de complicadas, que se pueden resolver igual, que tienen algo en común, porque muchas veces es lo que yo oigo aquí y, a mí no me parece nada parecido, pero a mí me gustaría escuchar vuestra opinión. Gracias. Yo soy catalán, me parece que los tres que estamos aquí lo somos. Y yo, desde luego, nunca se me ha ocurrido hacer ningún paralelismo. Es decir, ni cuando estaba allí veía paralelismos, ni ahora. Pero también me gustaría recordar que aquí hay gente que comparó su situación con la de los negros de Alabama en los años 60, que creo que todavía eso tiene más mérito que lo del Donbass. Los negros de Alabama, de los años 60, de Mississippi y de Alabama. Es decir, aquí hay una tendencia a hacer unas comparaciones que yo diría que no son muy acertadas. Ya digo, yo ni lo había oído, pero sí. Puede ser que en mi círculo no seamos... Yo, a diferencia de otra gente, me tomo la medicación por la mañana. Y eso evita muchas cosas, la verdad. Los que se comparaban con los negros seguramente no eran de la Cataluña interior, porque esos sí que son supremacistas del Ku Klux Klan. Por lo tanto, se equivocaron. Cuando decían Alabama, ellos eran los blancos, no los negros. Pero bueno, aquí todos tomamos la medicación cada día y por lo tanto no tenemos esas cosas. Algunos se compararon también con Eslovenia y también se compararon, ahora alguno... A ver, sin que entremos en debates, ahora han descubierto que quieren ser irlandeses, porque han ganado el Sinn Féin.
pues no se han enterado que eso es lo que quieren, es la unidad con Irlanda. Es decir, que precisamente se vuelven a equivocar. Tranquila, porque en el fondo vamos a descubrir que en el fondo, todo lo que nos pasa es porque Putin les daba apoyo a estos que se comparan con el Donbass. Y si quieren ser el Donbass, desde Bruselas pueden llegar tranquilamente e instalarse en el Donbass para vivir y que nos dejen tranquilos. Y que tomen la medicación, por favor. Allà. A veure, llavors anava a fer una pregunta des del punt de vista de lo que s'ha d'agrair molt als que sou corresponsals de guerra, que aneu allà i ens expliqueu el que passa. I potser estem exigint respostes d'un altre tipus, que serien més polítiques, o a pilota passada d'historiadors sobre la comprensió del tema. I això ve del tema... Per primera vegada he sentit l'esment de la importància dels ports que l'ha fet el Gavi en parlar d'Odessa. Jo hi crec molt, no sé si perquè soc filla de marino o no de guerra, de mercant, però hi crec molt en la importància estratègica dels ports. Aleshores veig que aquí s'hi juga molt el tema de, no tant de que es quedin al Donbass, com de l'arribada fins al mar, tot i que ara, quan plantejo aquesta pregunta, tothom diu, bueno, però l'Erdogan no es deixa passar. Bueno, però algun dia obrirà la porta. Hi ha un altre port, que és Kaliningrad, que està al vell mig del Bàltic, hi ha tot el joc de la desglacificació de l'Àrtic. Per tant, hi ha una importància estratègica de ports i prou. Per tant, vosaltres que esteu allà, jo no us demano tant una valoració geopolítica com de lo que heu vist. I a mi hi ha una cosa que m'intriga molt. El tipus de material que estan utilitzant els russos. O sigui, quin tipus de tancs? Són de darrera generació? Tinc la sensació que no. Igual que tinc la sensació, per el que heu transmès la premsa, però que ningú explica, que el Mosca, el barco que es va morir, el van enfonsar a la mar d'Azov, a la mar Negra, era la mar d'Azov. Bueno, és igual. En tot cas, era un barco de l'any de la castanya que li havien posat 4 míssils a sobre. I per tant, a mi sí que m'interessa molt la utilització dels mitjans de guerra tècnic que estan utilitzant els russos. A veure si ens podeu dir alguna cosa d'això. Potser per, diguem-la, jo crec que Kíev no va ser una cosa que dius, no pensaven invair Kíev, sí que, jo crec que sí, que pensaven invair-la. Sí que va quedar una mica palès, això coincidia amb bastants, que a l'exèrcit rus també reflecteix certes mancances de material modern, els problemes, diguem, de certa corrupció i en canvi els ucraïnesos, amb l'ajuda de britànics i americans, no només tenen armes bastant, diguem, ultramodernes, que, per exemple, contra els tancs, no? O els famosos drons turcs i tal. És a dir, tenen millor material i, sobretot, i jo crec que això és molt important per entendre que els ucraïnesos ho estiguin fent millor del que esperaven, molt bona informació. Quan han matat a no sé quants generals russos, això és perquè algú els ha dit on estava aquell general rus en aquell moment, no sé on, no perquè el general estigués a primera línia de foc. És a dir, jo crec que efectivament el que explica aquest equilibri és que tenen millor armament els ucraïnesos, molt millor, que determinades coses, com sembla que els tancs o carros de combat ara ja no són el que eren, i sobretot que en quant a informació els ucraïnesos crec que tenen molt bona informació i això explica poder també aquesta moral inclús de victòria que costa creure, però en fi, jo tampoc d'armament no m'atreviria a dir, però sí que crec que com passa amb tota la tecnologia ha donat un gran salt. Jo quan veia com explicaven el funcionament dels míssils antitancs és que em veia amb cor de disparar i encertar, perquè és que el míssil ja porta un xip que va
busos, i jo tinc la impressió que aquest armament els russos no el tenen. I m'imagino, perquè al final un exèrcit reflecteix també com és el país, i l'economia russa tampoc és un exemple d'eficàcia. Tenen l'energia, però el que és l'economia en si no és un país que sigui molt... I això em fa pensar que efectivament tenen un armament, diria, que bastant tirant a obsolet, no? Ara, sempre hi ha aquesta cosa de determinats serveis, els britànics sempre t'ho exageren molt, no? Desmoralització, desercions, això potser és mentida, no? Però sí crec que hi ha un gran desequilibri amb la qualitat de l'armament i amb la informació, amb la intel·ligència, no? Que la ucraïnesa és l'americana i la britànica, vull dir que tenen molt bona informació, no sé. Penseu que el PIB de Rússia és igual que el d'Itàlia. Per tant, estem parlant d'una economia que, en fi, serà molt extensa, tenen 17 milions de quilòmetres quadrats. I em sembla que són uns 250 milions. O sigui, hem perdut 7 milions pel camí, vam perdre. Però, clar, l'energia que nosaltres, la Unió no li compra en aquests moments Xina i la Índia. És a dir, que no perden ni un euro o un dòlar. Són 1.000 milions diaris. 1.000 milions diaris, el que cobren per l'energia. Però jo crec que probablement Rússia, quan fa aquesta invasió el 24 de febrer, infravalora la situació, absolutament. Perquè aquí ara comença la llegenda del famós exèrcit rus, la no posta al dia, la corrupció, tot això que ara va sortint, però en aquell moment, si ataquen com ho fan de matinada el 24 de febrer, és perquè tenen, o sigui, jo no els infravaloro, al contrari, és perquè consideraven que això era camino abierto, tirem endavant. Això es demostra que no és. Per tant, en aquests moments estem on estem i segurament la reconducció fa que aquest alentiment i aquesta, diguéssim, normalització de la guerra que fa que es cronifiqui, com avui també parlava aquest general, no? Aquesta cronificació de la guerra. Vull dir, aquesta infravaloració, en definitiva, del que podia ser la resposta, perquè el 2014 ningú a Europa va respondre d'aquesta manera al Donbass ni quan es va annexionar Crimea. O sigui, s'annexionen i aquí diem dos cosetes i porten 8 anys de guerra i aquí no passa res. Per tant, entra amb l'armament de segona mà que tenen, d'alguna manera. Estic convençuda que el tenen molt millor, malgrat la corrupció i tot. Els hi entren milions i milions i milions perquè cada dia els estem pagant nosaltres l'energia. Vull dir que els estem pagant cada dia. Per tant, això és una... Els serveis d'intel·ligència segurament sí que estan tarats. Probablement. Hola, bona tarda. Faria una petita reflexió i una pregunta a qualsevol dels membres de la taula. Diuen que en qualsevol conflicte bèl·lic, en qualsevol guerra, la primera víctima, la primera derrotada és la veritat i que realment en els matisos és on realment hi ha la veritat, no? Ni tot és blanc ni tot és negre. A mi m'agradaria saber, ja ho ha dit la Núria, que a més ja ho sap, ja podem saber, no? Què ha passat al Donbass, o què està passant al Donbass des del 2014, no? Tot el que és la revolta a la Maidan, el president que va ser enderrocat, el Lukashenko, després el Yanukovych, i després, si realment, com diuen els experts, Putin, encara que sembli una paradoxa, ha sigut un dirigent prudent a nivell extern, perquè diuen que l'any 2001, quan Bush va envair Afganistan, doncs Putin es va mantenir amb un fins i tot cordial, amb un segon pla i no va fer cap ingerència. 2 anys després, quan Bush, Blair i Aznar van envair Iraq, Putin tampoc va moure fitxa i va deixar fer. I si és cert que el 2007, a la conferència de Múnich, Putin ja va dir el que està passant ara, i qui el va voler escoltar, el va escoltar. Vull dir que en aquest sentit ho ha provat tot. Amb això no vull justificar que és injustificable, indefensable, impresentable la invasió que està fent Putin a Ucraïna. Però vull dir que en aquest sentit m'agradaria saber quina opinió en teniu i que si realment és així, que jo crec que és així, que s'hauria de matitzar molt el que està passant. I que el paper galdós que està fent la Unió Europea, sobretot França i Alemanya, que estan jugant una mica, perquè saben que ells, com bé ha dit el Gabriel,
Alemanya sempre ha mirat a l'est i Merkel sempre no ha obert boca en els 84 dies de guerra perquè Merkel sempre ha sigut molt prorussa i en certs sentits es pot justificar. Només diré això. Jo només un comentari, fent una mica mirant al passat, jo crec que comparteixo bastant aquesta evolució dels fets, però clar, des del moment en què envaeix Ucraïna, jo tinc la impressió, em recorda Saddam Hussein. Saddam Hussein va ser, diguem, el nostre home a l'Orient Mitjà, és el que va atacar els iranians, va mantenir la guerra, era el nostre gendarme, no?, a Orient Mitjà. Quan va invair Kuwait ja va caure en desgràcia. Tenia raons per invair Kuwait, perquè els calés, vostè, tu m'has dit i tal, no em pagues, i el cas és que va invair. I des d'aquell moment, i jo crec que Putin és una mica igual, totes aquestes raons històriques i tal, crec que les està perdent, i si no li va bé la guerra, perdrà també una mica, diria que legitimitat. Però el fet d'invair un altre país, em recorda el Saddam Hussein, allà ja va ser el principi del fi d'ell, no? I havia sigut el nostre home, en fi, Saddam Hussein era el nostre home d'Occident allà, i el veiem amb molt bons ulls, i el vam acabar, diguem, a la forca. Hola, bona tarda. Gràcies per l'exposició, és molt xula. Voldria fer una reflexió i també una pregunta. La reflexió és que el 96 vaig estar a Bòsnia amb ajuda humanitària, vaig estar a Tuzla i a Srebrenica, i els puc assegurar que allà tots van perdre la guerra. A les guerres ningú les guanya ningú. I els pocs que vaig veure que la van guanyar era millor no apropar-se a ells. Dit això, tornant a Ucraïna, tinc la sensació que nosaltres som els bons, els que estem a favor d'Ucraïna o contra Rússia. No vol dir que jo m'ho cregui, sinó sembla una mica que ens ho estan dient o entreveure. Aquesta setmana vaig veure alguna a la tele alemana, el programa ZDF, que m'ha impressionat moltíssim. I parlaven de la divisió Azov i dels membres que formen part de la divisió Azov. Molts nazis, però autèntics, no només de simbologia nazi o d'ideologia nazi, sinó nazis on el govern Schulz alemany està molt preocupats per quan tornin, perquè vindran amb experiència de combat i formen part del nazisme alemany actual. Per tant, quan el Putin deia que hi ha nazis a Ucraïna, sembla ser que no estava tan equivocat. Ho trobo com una paradoxa, no sé què opinen vostès, de que els mateixos ucranians que estan lluitant contra els invasors hi hagin nazis, sembla ser autèntics, lluitant a favor d'Ucraïna. Gràcies. Jo això, que era una cosa que quan vaig allà també m'interessava, no sé qui em va dir, diu això del batalló Azov és una mica un tema que a Rússia, evidentment, a la propaganda li interessa molt ressaltar. I em deia, tu fixa't les eleccions legislatives del 2019 a Ucraïna. Hi havia un partit d'extrema dreta, no va treure ni el 5% dels vots. És a dir, jo crec que aquest mite, que certament, però seria una mica, i perdoneu la comparació, com si un mirés al Futbol Club Barcelona, agafés els bojos nois i exposés per invalidar, diguem, com és el club, no? Jo crec que el batalló Azov, ja dic, políticament, aquestes eleccions, ja dic, tenim més vots d'ultradreta aquí, a França i a Alemanya, que a Ucraïna. Jo crec que té una cosa una mica residual, però és evident que sí que són neonazis o nazis, però jo crec que no són representatius del conjunt del país. I ja dic, la resposta va ser mira els resultats de les eleccions del 2019. I efectivament no va arribar al 5%, diguem, el partit més a la dreta, més d'extrema dreta. No? Sí, perdona. Perdona, és que li volia fer un matís. No cal veure els bojos nois, només cal escoltar el minut 17-14, 2 vegades. Sí, perquè la gent que està veient un partit a Tuxacola diguin, i què estan fent aquesta gent? Doncs això.
És a dir, no cal. És a dir, i quan posen l'himne de la Champions, tampoc cal. És a dir, som una civilització educada amb el futbol. Molt educats, molt. I no guanyarem una Champions mentre continuem pitant l'himne de la UEFA. Ni no és un pronòstic, és una certesa. Jo volia fer uns 3 apunts. El primer de tots és que jo penso que aquí el gran perdedor és i serà Ucrània. Segona idea és que jo tinc la sensació que és una guerra entre Estats Units i Rússia que s'està desenvolupant a Ucrània i que Ucrània, diguem-ne, està fent d'intermediació, diguem-ne, dels americans. I tercer de tot, aquesta guerra s'acabarà com s'acaben totes les guerres, amb un armistici per una senzilla raó. Quan s'acabi la guerra, Ucraïna seguirà tenint com a veí Rússia. I Rússia, independentment de la quantitat de terreny que, diguem-ne, pugui consolidar, té 2 cartes. La primera de totes és que Ucraïna el 100% de la seva energia, tant de gas com de petroli, només li pot comprar a Rússia. O sigui, no tenim capacitat de poder abastir, independentment d'on es compri, d'energia a Ucraïna. Per tant, ells hauran de negociar algun tipus d'acord perquè Ucraïna pugui continuar com continua actualment rebent l'energia de Rússia. I segon, la sortida al mar. O sigui, el problema que tindrà és que haurà de negociar també amb Rússia quin tipus de sortida pot tenir al mar, perquè si no la seva economia quedarà asfixiada. Per tant, aquesta guerra tard o d'hora ha d'acabar amb un armistici com acaben totes, i tard o d'hora haurem de veure aquestes condicions i potser ens quedem una mica amb cara de tontos tots, de dir, escolta, aquests dos al final s'han entès, i perquè només els hi queda entendre's. Jo estic d'acord, abans parlàvem de la sortida al mar. També és cert que veient el que els hi ha costat Mariúpol, potser deixen que Odessa ja no van fins a Odessa, però ja amb el que tindrien ja controlarien de fet una mica també el Mar Negre, no? Per tant, ja podríem dir que han guanyat. Que em va agradar molt l'entrevista amb aquest general francès perquè ell apostava una mica que ha d'haver un mínim per Rússia i aquest mínim són els 3 oblasts, el Donbass i un altre, però que no tanca tota la sortida al mar. Jo també crec que podem anar per un escenari així, però em temo que això encara, arribar a aquesta conclusió encara necessita més guerra, més morts i més avenços dels russos. Però és evident que la geografia que semblava també molt evident, no els ha importat acabar anant a la guerra quan tota la vida seran veïns. Però és que la lògica de guerra, jo tenia la impressió que quan ja entres en una guerra, tota aquesta anàlisi i tal desapareix i només hi ha l'objectiu de fotre l'altre i tot el que és molt raonable i ho veiem, sembla que fins que no estiguin ja algú dels dos ja que no pugui més, sembla que no s'hagi de donar. Això és el que fa una mica a vegades la por de que no tot el que és molt lògic i molt raonable, quan estàs en guerra és com quan tractes de separar dos que s'estan barallant, no? És molt difícil separar-los fins que ells no paren, no? Però els veïns també seran l'OTAN i el mateix Putin l'altre dia reconeixia, després d'haver fet tots els exabruptes inicials, va dir, bueno, tampoc ens preocupa tant sempre i quan no hi posin allà l'armament, no? Evidentment, l'armament es pot transformar en una Corea dividida amb aquell paral·lel que estan allà les tropes americanes, exacte. Per tant, veurem. Però de moment ha fet aquest pas per reconèixer el que feia 2 dies havia dit que era anatema. En aquell moment dius, no, poden ser els nostres veïns als 1.300 quilòmetres de frontera. Ara, no poseu les pistoletes. Veurem. Si diuen això en 2 dies, esperem. Al final, fins que no acabi la guerra, no entrarà una mica la lògica o l'intel·lecte, no sé. Anem acabant. Jo proposaria que el govern de la Generalitat reclamés el port d'Odessa per ser un port català,
encara que no ho sàpiguen, va ser fundat per un general almirall català i, per tant, l'Institut Nova Història, per una vegada que tindria raó, va i no ho explica. Per tant, proposo des d'aquí que posem una placa en algun lloc, perquè era de Barcelona, dient que Odessa és catalana, ara i sempre. Així que tinguin 5 minuts, perquè ara estan una mica atabalats. Sí, bàsicament proposo aleshores que el Pere Aragonès vagi a fer de mediador, perquè ja que Odessa és un port català, doncs a veure si se'n surt. Què? Sí, és que no m'he pres la medicació aquest matí. Es nota, Molt bé, acabem aquí, si us sembla. Ja és una hora Ni et prudent. cal la medicació, tu. No, ja no em cal, A tu no et cal, ja la portes dintre, per defecte. Molt bé, moltes gràcies al Joaquim i a la Núria. M'ha estat superinteressant, molt, molt interessant. Continuarem el 31 de maig, tornem amb el tema d'Ucraïna. Tindrem aquí el Josep Maria Colomer, que sabeu, és investigador associat a l'Institut, i també farem una sessió sobre Ucraïna. Invitarem a una periodista, es diu Olga Merino, que va ser corresponsal a Rússia, i per tant veurem la visió vist des de l'altre costat, Estats Units i Rússia explicant-se aquí el 31 de maig. Per tant, esteu emplaçats a veure'ns per tercera vegada aquí, i a la quarta hi ha tribus polinèsies que diríem que estem tots casats ja. Per tant, en compte. Molt bé, moltes gràcies per tot i fins la propera. Moltes gràcies.